Jo crec que ara estem en un bon moment, més que res perquè també com a escola portem unes quantes setmanes sense cap confinament, cosa que tant amb mestres, famílies com amb alumnes és molt d'agrair. I també, vulguis o no, que les restriccions ara que estan més obertes i que ens permeten fer més coses, això també és un gran alleujament per tothom. Qui recorda el que vam fer al principi de tot? S'ha notat en casos molt particulars. Primer que són infants que ja són més grans, que entenen moltes coses, no? Però que realment no saben posar paraules a tot el que està passant. Llavors, en funció de com és la situació familiar, no és el mateix si tinc els pares que treballen i jo estic confinada a casa sola o amb algú que no és els pares, no? O si els meus pares poden estar amb mi, si hi ha situacions que realment ho estan passant malament, amb ERTEs o amb el que sigui. Cada infant és un món i sí que és cert que es nota molt més la necessitat de parlar amb l'adult i de parlar amb el tutor, de preguntar coses, de què està passant, de com és normal això que sento. S'ha de fer molt de treball emocional i molt de treball de gestionar allò que ells viuen i allò que ells senten. El que necessiten és parlar molt. Demanen molt poder fer treballs en grup, poder estar amb els companys, poder-te explicar coses. Són els moments que més agraeixen de tot. Molt bé, és el quadern de recerques, el dossier en el que nosaltres anotem tot allò que fem. Algú recorda què més vam fer després de constituir els grups? El que sí que hem observat és que aquells grups classe on hi ha hagut un confinament, o inclús tenim algun grup classe que n'hi ha hagut més d'un, sí que a la tornada s'ha notat que emocionalment els infants han tornat més tocats, però més tocats perquè, clar, vulguis o no, 10 dies tancats a casa, que sí que des de l'escola s'ha fet molt d'acompanyament tant amb els infants com amb les famílies, això sí, però clar, són 10 dies a casa sense poder sortir, sense poder fer molta activitat. A més, les cases, en cada casa també hi ha unes condicions, hi ha gent que té més espai i d'altres que no en tenen tant, i clar, i això s'ha notat molt. Llavors aquí, amb aquells grups on hi ha hagut un confinament o més d'un, s'ha hagut de fer molta feina amb els infants, però perquè tornaven com menys motivats, i aquí sí que s'ha hagut d'anar fent més feina. El grup 1. Vam optar per fer una organització molt diferent a altres anys, perquè vam barrejar els grups classe, vam crear nous grups classe. Llavors, al començar el curs amb nous companys i companyes, amb una distribució totalment diferent, vulguis o no, va ser com una novetat i potser, clar, els infants va ser com un, ostres, què ha passat ara aquí a l'escola, que han canviat moltes coses, a part de tot el de la Covid, però també vam canviar organització. I aquest fet potser sí que al principi com generava més com una mica de nerviosisme per aviam amb quins nens o nenes vaig ara, amb quins no vaig, però al cap d'unes setmanes que tothom ja es va anar com assentant i vam veure que la nova organització funcionava i sobretot la vam fer per poder reduir les ràtios dels grups classe, doncs ara jo crec que tothom està més assossegat. Clar, què passa amb l'acidificació de l'aigua? Algú recorda què era això de l'acidificació de l'aigua? L'avantatge d'aquest any és que com tenim grups més reduïts, som uns 16, 20, depèn del grup, el tutor pot arribar molt millor a cada alumne, no? I sí que detectes més ràpidament quins són aquells que necessiten un cop de mà més exhaustiu. Llavors, com a escola tenim unes hores que podem fer tutoria individualitzada i parlar amb cada un dels nens i nenes i s'aprofita molt aquest moment per preguntar com estàs. Potser anys enrere preguntàvem molt com anava la feina i donàvem eines per l'estudi, per l'organització de l'agenda, per altres motius, i aquest any és molt per dir com estàs, com esteu a casa, necessiteu res, i vas fent aquest acompanyament. És a dir, sí que és un sobreesforç, et dediques a fer moltes més funcions de les que potser feies fins ara. Només hi ha el fet de vigilar mascaretes, gel hidroalcohòlic, tota la part de les distàncies de seguretat, sempre aquesta responsabilitat extra que ells també senten i també viuen, sí que s'ha notat. Però també ens ha passat que hem començat el curs amb més sensació de veure si podem arribar a tot o no, i mica en mica, de mesura que avança, tot es va col·locant al seu lloc. Estableixes noves rutines. Què és una hipòtesi? Amb l'expressió, transmetem moltes coses amb els infants. Un somriure, sí que un somriure amb la mirada es pot apreciar, però és molt diferent amb la cara totalment descoberta que no pas coberta. També hi ha tota la part de gesticulació, també hi ha infants que tenim atesos per al CREDA, que clar, que amb les mascaretes normals els costa molt poder seguir
un ritme cada classe normal i corrent. Hi ha algun mestre que porta una mascareta que ens han proporcionat des dels serveis educatius perquè els infants puguin llegir els llavis. Clar, jo crec que la mascareta és l'objecte que més molesta, però pel que sembla perdurarà encara una miqueta més de temps. Els nens són molt obedients, ho respecten moltíssim, el gel, la mascareta, ventilació, les portes obertes de la classe, i jo crec que és un gran exemple pels adults, els nens, que les coses s'han de fer ben fetes perquè ho respecten molt. I abans de fer l'experiment pensem què podria passar. Per tant, pensem una possible... Teoria. Si tenim una pregunta, una possible... Resposta. Els adults tenim capacitat d'adaptació, però és veritat que els nens molt més. Sí que és cert que depèn una mica de la seva tolerància a la frustració, de la seva capacitat de resiliència, també de la nostra, evidentment, i de les vivències que hem tingut. No és el mateix una família que al confinament hagin estat bé, a gust i tranquils i no hagin perdut ningú ni s'hagi contagiat ningú, no té res a veure amb famílies que realment han sigut molt més matxacades. Però els infants ens donen una lliçó i grossa de resistència, d'adaptació, ens apreten amb els adults i fan que tirem endavant, que haguem de muntar noves maneres de fer les coses i ens demanen realment tot allò que necessiten en cada moment. I ha quedat molt més clar la necessitat de socialització que mai, no? Els éssers humans som éssers socials, necessitem desenvolupar-nos en relació amb els altres i els infants ho demanen a un nivell molt bèstia. O sigui, el que més demanen és treball en grup, relació amb els companys, estones de pati, estones de joc, molt més que qualsevol altra cosa. Les condicions són complicades, això ho sabem tots, no? Vivim cada dia a dia. Però a les escoles el que se'ns ha afegit és tot el tema organitzatiu, que se'ns ha complicat, no? Clar, totes les mesures sanitàries, tenir-les present, els grups bombolla, que si ara hi ha un confinament, que si hi ha una baixa, ara fem reunions virtuals, no? Vivim constantment amb una incertesa, però jo penso que, sincerament, prou bé, molt bé. Hola. Els éssers humans tenim una gran capacitat d'adaptació, de superació, no? Fins i tot de sortir-nos enfortits davant de les adversitats. Clar, depenent del temperament també i de les experiències de cadascú, doncs es viu d'una manera o es viu d'una altra, d'una forma més optimista, més d'acceptació, o realment vivint-ho d'una manera molt més difícil. Si pensem en els nens, els més petits que tenim a les escoles, jo penso que s'han adaptat superbé. Ells ho viuen amb tota la naturalitat. El que sí que penso que el col·lectiu que més ho ha patit i que ho està patint són els joves, són els adolescents. Molts els veus enfadats, no? Ells es senten jutjats, senten que no se'ls ha tingut prou en compte, no? I també penso que els hem d'entendre moltíssim, no? Perquè és que per ells se'ls ha retallat tota la vida social. En un moment que és fonamental per ells, no? Clar, conèixer noves companys, nous amics, fer amics, totes les relacions afectives, el sortir de festa, no? Ostres, tot això se'ls ha tallat. I clar, ho viuen tots amb molta incertesa. Els alumnes, quan vam tornar a l'institut, estaven molt contents i ens agraïem molt de tornar a veure'ns tots, però també manifestaven que tenien ganes de parlar-ne, no? Perquè vam començar fent classes, sí que vas tornar a retrobar-te, feies comentaris a nivell de tutoria, però a nivell general vam veure que tenien ganes de parlar-ne una mica, no? Perquè la cosa havia estat complicada en algunes famílies, no? A nivell general ja era molt complicat, però en algunes famílies en concret sí. I com que vam veure que tenien ganes de parlar-ne, vam fer al final del primer trimestre 3 dies com a de parada a nivell curricular, a nivell d'horaris. Vam fer una mena de treball globalitzat amb ells,
vam fer com un projecte on els alumnes podien expressar angoixes, situacions familiars que els havia passat o inclús projectar què haguessin estat capaços ells de fer en una situació, si tornés a passar una situació com aquesta. I els va servir una mica també això, de poder-nos explicar i poder explicar a la resta de companys situacions que també havien estat complicades. La invenció de la impremta. Qui és l'inventor de la impremta o qui es reconeix com l'inventor de la impremta? Sí que conforme ha anat avançant el curs i amb aquesta situació que tenim de mig confinats o no, doncs clar, la gent adolescent, sobretot és que ja estan a tercer o quart de l'ESO, que ja són més grans, 14, 15, cap a 16 ja, bueno, doncs sí que notes, estan en grups bombolla, perquè per la situació de les mesures Covid els alumnes no poden barrejar-se amb altres grups, llavors totes les àrees, encara que siguin optatives, les fan en el mateix grup, a l'hora del pati estan en un espai reservat per al seu grup, llavors sí que al llarg del curs això genera unes dinàmiques que potser sí que notes que ja, que estan ben nerviosos, que no surten tampoc fora, com ens passa als adults, ells en aquest sentit sí que tenen aquesta càrrega o potser la necessitat que ells tenen de sortir o de relacionar-se no està tan coberta perquè a l'institut sempre estan amb el seu grup bombolla. Això té aspectes positius perquè vincula molt amb el grup, a nivell de problemes actitudinals potser no s'han trobat tant o estan molt focalitzats en els grups i no és la dinàmica de centre que et pots trobar, situacions d'assetjament a nivell més de funcionament de centre, ara no te les trobes i tot el que trobes és en l'àmbit del grup. Però d'entrada l'alumnat tenia una actitud molt positiva i molt flexible. Emocionalment el que hem intentat és a nivell, també una mica activar aquest curs a recursos que teníem i que hem hagut d'innovar una mica amb algunes altres xarxes a nivell d'institut i organitzar des de tutories activitats una mica més a l'aire lliure, cosa que agraeixen molt els alumnes. Abans ja ho agraïen, sortir de l'institut a fer activitats a l'aire lliure i aquest any estem intentant potenciar-les i ja que ells no són, o sigui, la xarxa d'organització a nivell d'alumnat aquest any no pot arribar a funcionar al 100% perquè els alumnes no poden barrejar-se entre ells, hem intentat nosaltres, els tutors o a través de professorat de classe, intentar organitzar aquestes activitats. Una altra cosa que ens preocupava va ser el tema dels confinaments amb famílies, la relació amb les famílies. Vam crear un correu Covid, amb les famílies hem tingut un vincle directe els 7 dies de la setmana, perquè de vegades un confinament t'arriba un divendres a la tarda i ho has de gestionar el cap de setmana i això implica que ja el dilluns puguis començar amb una normalitat. I vam crear un correu Covid que ho gestiona el coordinador pedagògic del centre, on les famílies ens explicaven si s'havien fet la PCR, si tenien dubtes, si el resultat no els havia arribat, o sigui, hem intentat gestionar totes aquestes angoixes que a nivell familiar també surten, de que a mi no m'arriben els resultats o jo què he de fer el dilluns, doncs aquesta situació sí que hem hagut de crear una infraestructura una mica diferent per poder solucionar aquestes angoixes a nivell familiar o dubtes o que tinguin a nivell familiar. I d'aquí els espanyols i els portuguesos en treuen una cosa bona. Una altra dificultat que sí que hem trobat és en aquell alumnat que té més dificultats a nivell social o socioeconòmic, perquè tenen una situació socioeconòmica més complexa, un nivell més baix. En aquest alumnat sí que hem notat aquesta dificultat que o no tenen l'accés a les tecnologies de la informació o no tenen un ordinador en condicions o treballen en el mòbil a casa. Llavors aquí sí que hem notat aquesta distància amb l'alumnat que té una situació més estable o que des de casa la família també té major accés o major competència digital. Aquí sí que hem notat una diferència amb aquells alumnes amb problemàtica social que aquesta distància sí que s'ha ampliat. I això és una cosa que ens ha preocupat des del començament i que encara ens preocupa, perquè aquest alumnat s'està quedant darrere. I l'escola i l'institut i el sistema escolar el que ha de fer és respondre en igualtat front a aquesta situació. I estem en un moment d'un gran repte a nivell personal i a nivell professional. A més, hem de tenir molt present, vull dir, a nivell d'educació hi ha un nou decret, un decret d'inclusió, en què deixa molt clar que tots els nens, tots els joves, tots tenen dret a poder estar en un entorn ordinari. Jo crec que precisament la nostra comarca penso que s'està fent molt bé la feina.